I una legislatura més, la coalició PSC-MVS es postula a Manacor com l'única alternativa vàlida a la majoria del Partit Popular. Així ho han explicat avui de matí els nacionalistes en la presentació del seu candidat. Durant l'acte també s'ha fet repàs de la feina feta aquests darrers 4 anys a l'oposició i han remarcat el compromís de seguir fent feina per millorar la qualitat de vida dels ciutadans. Nosaltres tenim l'intenció de fer un canvi a Manacor que se conegui i que vagi cap a una millora en la qualitat humana de tota la població, tant a nivell de feina, tant a nivell turístic com a nivell de poder viure dins una ciutat en millors condicions.